La cerveseria Sant Jordi de Cardedeu acull la Fira del Disc, un esdeveniment organitzat per la mateixa cerveseria i amb la col·laboració del periodista musical Pere Homs. Amb el Pere ja ens coneixíem de coincidir amb diverses fires i tal, i sempre havia hagut la idea de muntar alguna cosa conjunta i tal. I de la primera idea de muntar aquí una paradeta de discos, un diumenge al matí quan obríem, ho vam anar ampliant, i si matí tarda, i si fem una activitat, i si fem una altra, i gràcies als seus contactes i tal, doncs hem acabat liant tot aquest... Com que vinc del món de la música, sóc músic, sóc periodista musical, l'editorial també està centrada en el món de la música, doncs des de l'any 94, que editava una revista que es deia Pac de So, doncs tots els contactes que tinc, i així doncs, li vaig proposant al Joel de portar gent com el Miguel de Decibelios, el Teo que havia tocat amb el Loquillo, de Mabel Arreyes que havia tocat a Dinamita per los Pollos, bueno, tota una sèrie de gent que, bueno, que els he fet il·lusió al projecte i han volgut venir. La fira compta amb actes durant tots els dies relacionats amb el món de la música, així com un mercat que es troba dins d'aquest edifici modernista de Cardedeu, on es poden trobar llibres, discs i vinils d'artistes nacionals i internacionals. Els organitzadors en fan una bona valoració. Bé, ara per ara només portem un matí, això serà dos dies, i pel matí que portem, prou contents. No? Sí, no, la veritat és que de moment estan anant molt bé i fins i tot els convidats estan molt contents. Els convidats em refereixo doncs, al Miguel, tota la gent aquesta que està col·laborant amb nosaltres. Patíem una mica, si hi hauria molta gent o poca gent, al final, bueno, correcte. Clar, correcte. Les primeres edicions sempre fan una mica de por perquè no saps com respondrà la gent. Aquesta, com expliquen, és la primera edició, però si el resultat és positiu, s'intentarà fer-ne una l'any vinent.